Bueno, bona tarda, el Cristian ha sigut molt formal, i jo sóc una mica més informal. Per començar us haig de dir que estic molt contenta que estiguem aquí perquè teniu tota la secció representada, som molt poquets però amb moltes ganes de, de fer alguna cosa, per vosaltres d'aquí un temps i pels MIR que tenim ara. Us presentaré una mica què fem nosaltres. Nosaltres som la secció del, del Col·legi de Metges, secció MIR i Metges Joves. Els MIR som els que estem aquí. Un infiltrat és el Marc, que ja, que ja adjunt des de fa un any, però segueix encara amb les arrels MIR i segueix donant-nos suport a nosaltres. Els que ja ha presentat el Christian, som nosaltres quatre i el Marc, i després tenim els metges joves, que des de fa poc és que hem dividit, no és que estiguem dividits, però hem, hem fet una subdivisió d'aquesta secció perquè els interessos dels metges mir pròpiament i els metges joves potser canvien una miqueta. Els metges joves tenim la Diana, l'Anna, l'Anna Maria, la Núria i el Bernat, que s'ha incorporat recentment també què som? Una secció del col·legi. Hi ha la secció de jubilats, hi ha la secció... Hi ha diverses altres seccions. Sí, la de jubilats sempre la diem perquè és la més activa del col·legi, malauradament. Potser hauríem de ser nosaltres, però no, en principi són ells. I què, què fem? La secció és un òrgan intern de participació on ens reunim nosaltres, no? metges residents i metges joves, això és el que vam canviar fa poc, que són fins aquests 10 anys d'acabada la residència, perquè veiem que un cop tu iniciaves aquesta aventura aquí, fins que no tenies l'experiència suficient per poder ajudar o saber què pot ajudar als residents, ja, ja no eres resident, ja marxaves. Total, que vam ampliar una mica aquest temps. I què fem? Debatem, proposem, defensem aspectes específics de la problemàtica professional que ens, que ens uneix a nosaltres. Què volem fer per això? Recentment hem fet una mica de plantejament perquè veiem que estàvem anant una mica a la deriva i ara el que volem fer és arribar més al col·lectiu MIR. I com volem fer-ho? Més fem una secció 2.0, no? estem a l'era digital des de fa temps i nosaltres una mica encara no ens hi havíem posat i el que volem, volem fer és ser més visibles, intentar amb la web del col·legi que sigui més accessible arribar a la, a la secció d'informació MIR, diguem-ne, activar un compte de Twitter i evidentment mantenir les jornades que fem ara, que són aquesta, que esperem que us agradi avui, i la, la més endavant, si us col·legieu per aquí a Barcelona, la de benvinguda dels, dels MIR d'aquí a Barcelona. Com veieu tenim una mica de feina per fer. Aquesta és la jornada en què esteu avui aquí, que des del 2012 anem fent, i de moment sempre hi ha hagut bastanta acceptació. La gent li agrada, creu que és útil i la seguirem fent endavant si no dieu el contrari. I llavors hi ha l'acte de benvinguda, com us he dit, que és el cap al maig, que aquesta ja fa més temps que es fa, des del 2010, i que també la gent la rep bé, que és una mica per conèixer què és el col·legi, què pot oferir en la nova etapa que començareu d'aquí a poc. Què fem nosaltres? Fem unes reunions més o menys mensualment, sempre segons aspectes que vagin sortint, si s'ha de fer alguna cosa abans o després es fa. Des de fa poc també tenim una participació a la Junta de Govern, no activa tenint un membre a dintre, però sempre hi ha una, una col·laboració molt directa, per, sobretot això va bé per, conflictes que es puguin generar, allà és la via de poder arribar a algun port a que, a que es puguin solucionar més ràpid. Llavors participem en projectes corporatius també del col·legi, es va fer fa poc, no sé si ho heu, ho heu sentit, al tercer congrés de la professió mèdica, que feia 10 anys que no es feia, que era una mica una posta a punt de veure on érem i fins on, vol, on vol anar la professió mèdica en els propers anys, i nosaltres vam participar-hi també també el Fòrum de la Professió Mèdica, també s'ha fet un estudi de precarietat dels metges joves. Llavors, també uns dels interessos que tenim és que com sabeu aquí, bueno, com sabeu com sabreu d'aquí poc aquí al col·legi hi ha el programa de protecció social que és un, un, un òrgan diemne que té ajudes tant pels MIR com per altres, altres col·lectius però nosaltres la nostra idea és sempre intentar doncs, que cap al MIR hi hagi alguna ajuda normalment són ser econòmiques però no només això eh? també hi ha per exemple si us embraceu i teniu un nen doncs hi ha un, un obsequi per quan neixi Llavors també fem participació a la premsa, tant fent entrevistes a vegades amb el diari Mèdico o amb, amb, algun mitjà de comunicació. Aquest va ser un estudi que va sortir publicat, que van fer més, la van promoure més les metges joves i, i va sortir es va fer un article al diari Mèdico. Ho recordem el nostre contacte, que és aquest, el nostre mail, seccions.com.cat, Eh, també us hem de dir que ara nosaltres ja ens estem fent grans, estem ja de tercer quart any, inclús el Marc que ja ha acabat, però ell ja insisteix. I res, animar-vos que ara sabeu una mica què és la secció, si voleu participar i sempre hi ha les portes obertes, que moltes seran aquest nou projecte i que si voleu canviar alguna cosa heu de fer alguna cosa diferent. Vale? Moltes gràcies, us deixo ara amb la, doctora, amb la senyora Alicia Ávila que us parlarà dels aspectes legals que també són importants saber per la residència.